A la carretera de Bellaterra, envoltat de muntanya i natura, trobem el restaurant El Galliner, un entorn ideal per degustar carns a la brasa en un espai familiar. Som especialistes en plats típics com calçots, carxofes o escalivada, però també t'oferim carns exòtiques com l'avestruç, cèrvol, cangur o antílop, tot amb una decoració molt acurada i amb un ampli jardí tancat i acondicionat perquè els nens juguin i els pares puguin gaudir tranquil·lament dels nostres plats. Apropa't al Galliner. Obrim migdies i nits de dimarts a diumenge amb menús de migdia i de caps de setmana.